Bona nit, centenars de milers de catalans amb les mans encaixades per la via catalana. S'hi havien inscrit més de 400.000 persones, però la convocatòria s'ha desbordat, segons l'Assemblea Nacional Catalana, que no dona xifres, però que calcula que s'ha superat el 1,5 milió de persones de la manifestació de l'any passat. Sí. Interior ha posat xifres, parla concretament d'1.600.000 persones congregades en la via, i seguim nosaltres a la plaça Catalunya de Barcelona, des d'on TV3 els informa des de fa hores d'aquesta diada i també de l'esdeveniment excepcional de la jornada, la via catalana, la cadena humana, que ha començat amb el repic de campanes de la Seu Vella de Lleida a les 17:14. I aquí, a la plaça de Catalunya, és on s'han entrellaçat les mans que han simbolitzat la unió dels dos braços de la cadena, el del nord, el Pertús, i el del sud, a Alcanar, culminant una mobilització sense precedents. El cel no ha acabat de fer net, però no ha aigualit la convocatòria d'aquesta mobilització multitudinària que pràcticament ha paralitzat el país durant uns minuts, el temps que ha durat la cadena. Des de primera hora del matí, milers de catalans, de ciutadans, s'han repartit per tot el territori per participar-hi i viure una festa col·lectiva, popular i històrica, que a Barcelona ha reunit, segons la Guàrdia Urbana, 500.000 persones. Famílies, grups d'amics, menuts, gent gran, preparada per l'espera, i fins i tot mascotes. Tothom s'aplegava des de força estona abans als trams establerts per la convocatòria, i a les 17:14 en punt, en aquest cas marcades al rellotge de l'antiga hora oficial de Barcelona a la Rambla, tothom ha encaixat les mans i la cadena s'ha format. Tota la ciutat ha quedat encerclada, des de la Sagrada Família, als peus de la qual s'ha desplegat una gran estelada, fins a la plaça de les Glòries, sota la Torre Agbar, passant pel monument a Colom. La via catalana ha abraçat Barcelona amb crits i consignes unànimes. Ens estic aquí per reclamar que som un país, perquè avui la independència de Catalunya. Per buscar un futur millor pels crios. Imatges ara de l'Eixample. Milers de persones concentrades a la Diagonal, fins a la Cruïlla amb Passeig de Gràcia. Barcelonins o no, independentment del seu origen, o fins i tot de la llengua que parlen. És mi llengua materna, la castellana, però el sentimiento es catalán, ¿no? Torna ara per la plaça de Catalunya, cor de la ciutat i un dels centres neuràlgics de la via catalana. Imatge de la multitud i moment per la reflexió. Després de manifestacions, concerts i cadenes. Ara què? No ho sé, com no fem una marxa cap a Madrid per fer entendre que volem el que volem, la independència del país. És que el de travessar Catalunya ja ha estat increïble. Potser rodejar-la, no? Per el que ve a ser tot al voltant. Jo sóc molt clar, les properes eleccions tindrien que votar en blanc tots, perquè la classe política no ens està representant com cal. Són les 6 de la tarda i acabem aquest recorregut pel punt de la ciutat, pel passeig Picasso, que més s'acosta al lloc on va començar tot, avui, al Born, però fa 299 anys, al baluard de Santa Clara, el lloc on les tropes austriacistes van ser derrotades per les borbòniques aquell 11 de setembre de 1714. Jordi Aguilera, TV3, Barcelona. La via catalana s'ha donat per completada aquí, a la plaça de Catalunya. Ara en veuen imatges en directe. La presidenta de l'Assemblea Nacional, Carme Forcadell, en aquest mateix escenari, ha estat l'última de la cadena a enllaçar les mans. Emocionada, ha assegurat que davant d'accions històriques calen decisions històriques. Forcadell ha afirmat que avui el poble català ha sortit al carrer per marcar l'únic camí amb garanties de futur, l'estat propi. Nervis en el compte enrere i el so de les campanes de Lleida a les 17:14 cap a l'escenari per completar la cadena de nord a sud. Saber que ha estat un èxit i que l'Ebre s'havia guanyat la batalla amb una àmplia resposta de gent ha emocionat Carme Forcadell. La via catalana cap a la independència està... Perdoneu, és que estic emocionada. La mobilització, ha dit, demostra al món que el poble català vol ser un estat lliure. Ha reclamat decisions històriques davant d'accions també històriques com la d'avui. L'Assemblea reclama coratge i valentia perquè es convoqui la consulta el 2014 amb una pregunta clara. Si això no és possible, demanem a les nostres institucions que exerceixin tots els passos legals i que calguin perquè Catalunya sigui un nou estat d'Europa. Però ara... No el 2016.
Seny i fermesa, però sense marxa enrere. És el missatge compartit que s'ha sentit als dos extrems de la cadena. El que pugui dir un tribunal foraster i sense legitimitat ja és irrellevant, ja ens és indiferent. Ens hem posat en marxa i ja no ens aturarem. Això no té aturador. El missatge de l'Assemblea, el govern, institucions i partits catalans és clar. L'Assemblea diu que demà descansarà, però a partir d'ara mateix ja començaran a treballar per aconseguir la majoria social que guanyi un sí a la consulta. Montse Castany, TV3, Barcelona. Reivindicacions que van dirigides especialment a la classe política. Alguns dels membres de diferents partits i també del govern han participat en la via a la plaça de Sant Jaume. Jordi Pons, quina és la primeríssima resposta que han donat a aquest clam? Doncs que la via catalana consideren que reforça la posició del govern a favor de la consulta i que és un toc d'atenció cap al govern espanyol perquè no es quedi de braços creuats, deia el conseller Homs, i cap a la comunitat internacional perquè obri els ulls al que està passant a Catalunya. Aquí a la plaça de Sant Jaume, dos consellers del govern, el conseller Homs i Mascarell, han participat a la cadena. Altres consellers ho feien des d'altres punts del territori. També l'alcalde Trias i diversos regidors. Tots han cridat i saltat a favor de la independència. No hi era el president, que va decidir no participar, però sí la seva família, el complet, que també ha participat de la cadena, que en aquest punt de la plaça de Sant Jaume doncs, es reproduïa en més d'una cadena i sovint feia difícil de veure on era de tanta gent que hi havia. En altres punts de la ciutat hi ha hagut també una imatge inèdita que gràcies a un dels assistents hem pogut veure, i és que ha participat al Passeig de Gràcia l'expresident de la Generalitat, Pasqual Maragall, acompanyat del seu germà Ernest i d'altres familiars. També ha participat ell d'aquesta cadena d'avui de la Via Catalana per la Independència, com ho recull aquest tuit, aquesta imatge, aquesta fotografia que s'ha recollit a internet, d'una participació avui aquí dels polítics que s'han posat al costat dels ciutadans en la Via Catalana per la Independència. A la plaça Sant Jaume ha costat visualitzar la cadena de tanta gent com hi havia. Els consellers del govern que s'han aplegat en aquest punt han estat el de la presidència, Francesc Homs, i el de Cultura, Ferran Mascarell. També hi era l'esposa del president, Helena Rakòsnik, amb la bandera de la via al coll i els seus fills. També amb la família, l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i regidors de l'Ajuntament. Per Francesc Homs, aquesta imatge llança un missatge als polítics catalans, al món i també al govern espanyol. Convindria que deixessin d'estar de braços creuats, per dir una manera, diguem-ne, suau. I, evidentment, un missatge també cap a la comunitat internacional. No hi ha ningú en aquests moments al món que sigui capaç, per una causa noble, que és la llibertat d'un poble, durant 400 quilòmetres, organitzar una cadena humana i una mobilització d'aquestes característiques amb aquest sentit positiu, amb aquest sentit pacífic, amb aquest sentit democràtic. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha rebut al migdia la presidenta de l'Assemblea, Carme Forcadell, que li ha regalat una samarreta i una banderola de la via. La imatge s'ha repetit en un altre escenari. Al Parlament, a 4:45 de la tarda, la presidenta de la cambra, acompanyada dels seus antecessors al càrrec, Joan Rigol i Ernest Benach, i de membres de la mesa, ha rebut els organitzadors de l'Assemblea. S'han sumat a la rebuda representants de forces polítiques basques, gallegues, del País Valencià i de Mallorca, també polítics d'Estònia, Suècia i Escòcia. Com era previst, Núria de Gispert, pel càrrec institucional que ostenta, ha optat per seguir l'acte des de dins de la cambra. A fora, la via s'ha format amb els representants de Convergència embolcallats amb l'estelada, igual que els d'Esquerra Republicana, que han deixat clara la seva adscripció a la via. Els diputats d'Iniciativa Esquerra Unida també han reivindicat poder decidir sobre les polítiques econòmiques. Marina Geli, diputada del PSC i exconsellera, ha remarcat que hi era a títol personal. Els diputats d'aquests grups han assegurat que seran dignes d'aquest clam, que estaran a l'alçada i que el 2014 es farà la consulta. Anna Poc, TV3, Parlament de Catalunya. Tot i que la cadena s'havia prohibit el seu pas pel territori valencià, finalment el Tribunal Superior de Justícia de València ha aixecat la prohibició. La notícia s'ha rebut amb satisfacció entre els convocants, entre molts veïns de les Terres de l'Ebre, i també Víctor Sorribes, entre les 60.000 persones que s'hi han desplaçat des de tot Catalunya per cobrir el tram que més preocupava.
efectivament, un gran desplaçament de gent vinguda de diferents comarques catalanes fins a les Terres de l'Ebre, que s'han unit als ebrencs per completar uns trams interurbans que eren difícils d'omplir per la poca densitat de població de les Terres de l'Ebre. I, com dèiem, també a València s'ha pogut celebrar la cadena humana. Finalment, s'ha pogut formar la cadena entre les localitats d'Alcanar, Montsià i Vinaròs, al Baix Maestrat. La cadena s'havia prohibit per part de la subdelegació del govern a Castelló, però finalment el Superior de Justícia de València l'ha autoritzat. En aquest punt han coincidit personalitats com el cantautor Lluís Llach, el polític i cineasta Pere Bortabella i també el músic vinarosenc Carles Santos. En un gest carregat de simbolisme, les mans dels tres s'han entrellaçat tot just al límit entre Catalunya i el País Valencià. L'única incidència que hi ha hagut ha estat la detenció de dues persones, una d'elles, l'exdiputat Alfons López Tena, han estat detinguts per la Guàrdia Civil per desobediència a l'autoritat. En tot cas, com diem, a les Terres de l'Ebre, l'èxit de la cadena ha estat per damunt de les expectatives que hi havia. Les 3 de la tarda. Queden més de 2 hores per les 17:14 i els vorals del traçat de la N340 entre el Perelló i l'Ametlla de Mar. Cada cop hi ha més gent que ha ocupat els camps i que aprofita per dinar i conèixer els que seran els companys a la cadena. Hem organitzat aquí un menjar popular que tothom portava la seva part i ho repartíem entre tots com a bons germans. En tot el terme municipal del Perelló han estat més de 12.000 participants, entre ells l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol. Hauríem d'escoltar, perquè ho ha mobilitzat tantíssima gent, amb una cosa difícil de turista organitzatiu. De gent de tot Catalunya, no? Aquest entusiasme, aquesta il·lusió. A les 17:14 minuts, els voluntaris de l'Assemblea Nacional Catalana han donat el senyal i s'ha format la cadena humana. Fora només han quedat periodistes, càmeres, fotògrafs i els membres dels serveis d'emergència i de seguretat. Home, he esperat molt, 77 anys, per poder tenir aquesta sensació. I què se sent? Pues me'n recordo el meu pare i dels que han deixat la pell. Han post la cadena, ha creuat el riu Ebre pel pont penjat i ha recorregut els carrers del centre, on s'han pogut veure una exhibició castellera i l'actuació d'una banda musical amb components de diferents formacions locals. A les 6 de la tarda, la cadena a poc s'ha anat desfent. La N340, antiga via Augusta, ha trigat encara molta estona a recuperar el trànsit d'un dia qualsevol. David Izquierdo, TV3, al Perelló. Allà, o sigui que podeu unir-vos aquí i aneu corrent. Ens podem unir? Veus com ben organitzat això, ja està. Vinga, perfecte. Tres quarts de 5, buscant lloc a la cadena. Situats i fent ambient. Via en marxa. A la Rambla Nova de Tarragona i al Balcó del Mediterrani, dos llocs emblemàtics de la ciutat, era difícil distingir la línia de la cadena de la gent que ha anat a veure-la. Un dels grups nombrosos ha estat el de les 50 persones de l'equip de la pel·lícula 1714, que s'està rodant a Valls. En alguns trams de Tarragona, la cadena ha hagut de desdoblar-se a causa de la gran quantitat de gent que hi havia participant. Ha estat, per exemple, a l'Avinguda Roma. En altres, s'ha decidit fer ziga-zaga. Barris de Ponent, Bonavista, Torreforta, que eren uns barris que sempre deien que seria difícil. Hi havia una gernació increïble, vull dir, jo crec que tot arreu podíem fer 2 o 3 cadenes tranquil·lament. I sortint per la via Augusta, seguint el camí romà, a l'Arc de Berà, a la mateixa hora, 6 colles castelleres han aixecat una desena de pilars. A l'acabar la via, cada colla ha fet un castell. Dolça Tello, TV3, Tarragona. A diferència de les Terres de l'Ebre, a les comarques de Girona, tots els trams de la Via Catalana estaven plens des de feia dies. Es calcula que s'hi havien inscrit més de 100.000 persones. En realitat, però, han estat moltes més les que han participat en la cadena humana. Isabel Pascual, Girona, aquesta alta participació no està pas una sorpresa. No, aquí s'esperava, com bé has dit, feia dies que els trams estaven plens i, de fet, el que temia l'organització en aquests últims dies és que es desbordés. I, en certa manera, això és el que ha passat, el que hem pogut veure nosaltres aquí mateix a peu de les escales de la catedral. Hem vist molta més gent participant d'aquesta diada que pròpiament els que formaven la cadena humana. I això s'ha repetit al llarg dels 182 trams que han travessat les comarques de Girona de nord a sud i en què s'han viscut moments carregats de simbolisme. Per exemple,
quan a Riudellots de la Selva s'ha desplegat una immensa senyera quilomètrica que pesava una tona, quan molt a prop d'allà 2.000 membres de colles sardanistes s'hi han concentrat per fer sentir el seu clam per la llibertat. Les mobilitzacions també han arribat al Pertús. Allà hi havia marcat l'últim tram d'aquesta via catalana i allà s'hi han concentrat la majoria de catalans del nord. Però també 3.000 persones més s'hi han afegit, segons l'organització, i han fet possible que la via catalana continués 2 quilòmetres més cap al nord, pel Vallespí. I Espanya, països catalans. Un pilar de quatre marcava l'inici de la via a la Catalunya Nord. Ho feien a les 16:59 per commemorar l'any del Tractat dels Pirineus. Independència. Nosaltres hem perdut força abans de l'altre dels països catalans, que ha sigut uns anys després. Bon, però ara som encara units, som tots aquí, ens donem la mà, som alegres, contents. Han estat 2 quilòmetres de recorregut. Mira, estem molt orgullosos d'haver participat i serem encara més orgullosos si aconseguiu l'independència i si, a més, quan la tingueu, no ens descuideu, no descuideu el nord. L'emocionant també enllaçar-nos a Catalunya Sud, esperant la independència del sud, però també que hi hagi més ressò pel nord, pel País Valencià i per tots els països catalans. I si el Tractat dels Pirineus va separar Catalunya, avui s'ha tornat a unir. Un quart d'hora més tard que aquí, a les 17:14, el Principat i la Catalunya Nord s'han donat les mans i s'han unit en forma de cadena humana. 17:14 i la cadena està agafada des d'aquí fins al País Valencià. Aquest era el moment que començava la Via La Jonquera, una cadena que ha passat pels espais i racons més coneguts a les comarques gironines. A Figueres, minuts abans de l'hora marcada, s'ha fet l'espectacle basat en els rellotges tous de Dalí. 200 persones han simulat un quadre, on la tramuntana feia moure les broques fins a arribar a les 17:14, quan també a Figueres tothom s'ha agafat de la mà. I així ha seguit, a peu de Nacional 2, fins a arribar a Girona, on la plaça de la catedral ha quedat petita entre els que feien la cadena i els curiosos. La nota de color l'ha posat la coreografia de dansa aèria a la façana de la Pia Almoina per reivindicar la llibertat. La nota musical ha anat a càrrec dels integrants de la coral Acan, formada per persones immigrants que han obert el concert amb el cant dels segadors. La via catalana no passava per Lleida, però ha començat allà amb el repic de campanes a les 17:14 a la Seu Vella. Per això, tot i no estar convocats, uns 2.000 lleidatans s'han concentrat al monument de manera improvisada i espontània. De forma simbòlica, els concentrats també han fet una cadena humana i al final del repic han cantat això que senten els segadors. La d'avui ha estat una diada d'excepció per terra, com anem veient, i això s'ha pogut constatar des de l'aire. Els helicòpters de TV3 han permès veure la dimensió, la magnitud de la cadena humana de nord a sud. Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Els mots d'aquesta cita d'Espriu s'han estès en lletra grossa sobre l'asfalt davant l'estació de tren d'Arenys de Mar, aprofitant que enguany se celebra el centenari del naixement del poeta. La frase ha inspirat les persones que han volgut participar en la Via Catalana al seu pas pel Maresme. En un ambient festiu molt familiar i de clara reivindicació, la cadena ha desbordat les previsions en molts punts i ha arribat a esdevenir vistosa amb l'estesa de grans símbols independentistes. La senyera més gran del món, estrenada al Camp Nou l'any 2004, s'ha desplegat aquesta tarda a Riudellots de la Selva, a l'altura del tram 576. Els més de 117 metres de bandera impressionaven a vista d'ocell. A partir de l'encaix de mans, molts dels integrants de la via s'han dedicat a fer l'onada per fer més visible la seva presència. Més al sud, una filera molt compacta baixava per la Rambla de Tarragona. Els trams interurbans eren a priori els que podien ser més ensupits, però la gent estava animada i a la façana marítima de la Costa Daurada, per exemple, saludaven el nostre helicòpter d'aquesta manera. La cadena resseguia el traçat de la Via Augusta i un dels seus punts més imponents era el de l'Arc de Barà. També ho ha estat avui. Aquí, al groc de la via, s'ha esquitxat també dels tons de les camises de les colles, com els castellers de Vilafranca o els nens del Vendrell. A Barcelona, la cadena ha deixat imatges imponents, com el centre de la plaça de Catalunya ben
talada gegant de 30 metres de llargada a la Sagrada Família, on s'ha concentrat part de la premsa estrangera, o el Camp Nou encerclat. Som a la plaça de Catalunya, en aquest set preparat per aquest Telenotícies Vespre, i parlem amb la vicepresidenta del govern, Joana Ortega. Bona nit. Hola, bona nit. Centenars de milers de persones agafades de la mà. Quina és la valoració que en fa el govern ara mateix? Valoració positiva, com no pot ser d'altra manera. Valoració també d'orgull del país. Catalunya no falla en aquells moments històrics com ha estat avui. Doncs hi ha hagut una resposta massiva de gent que ha mostrat al món, ha mostrat a tothom que vol exercir la seva llibertat i que vol decidir el seu futur. I jo crec que el més important també era aquest ambient festiu, aquest ambient de respecte, de convivència, de civisme, per damunt de tot una lliçó de democràcia que hem donat avui des de Catalunya. I demà, després d'aquesta resposta massiva i cívica, què toca? Doncs toca el que el govern té previst, una consulta el 2014, abans del 2014 no es pot fer, una consulta, a més, doncs, en la que el president ja ha avançat que abans que acabi l'any tindrem la data de la consulta, i a partir d'aquí, doncs, treballar perquè realment, doncs, aquesta cita i aquesta consulta sigui tot un èxit i hi hagi una gran participació de tot un poble que demostra que davant dels reptes es bolca i efectivament vol decidir amb veu majúscula el seu futur. Sí, de fet, l'ANC diu que davant d'accions històriques com aquesta reclama accions històriques, o sigui, davant de situacions històriques com la que s'ha viscut, alguna cosa s'hauria de fer. No, i es farà. Jo crec que les decisions estan preses. I el mateix president ja va anunciar que abans d'acabar l'any tindrem una data per realitzar la consulta l'any vinent. Estem preparant tots els instruments jurídics. De fet, ja hi ha instruments jurídics. Estem duent a terme totes aquelles accions que hauran quedat. Hi ha un diàleg amb l'Estat, però alhora estem preparant tots els instruments, estem preparant també un pressupost per poder dur a terme una consulta que, repeteixo, s'ha de fer amb molt rigor, molt ben feta, i l'èxit serà una gran participació que estic convençuda que tindrà. Hi haurà aquesta voluntat de Madrid de diàleg, perquè ahir mateix sentíem el ministre d'Exteriors que tancava la porta a qualsevol consulta. Jo crec que hem de deixar que Madrid i el món reflexioni, però també Madrid. Ningú pot quedar sec davant de les imatges que avui hem vist. Tot un poble que d'una manera cívica s'aixeca, es dona la mà i creu el país de cantó a cantó. Jo crec que aquestes imatges ajudaran a que Madrid i a que el món entengui encara més aquest crit de llibertat i aquest crit de decidir el seu futur que ha expressat Catalunya d'una manera cívica. Per tant, una acció com aquesta no pot deixar indiferent a ningú. La presidenta del Parlament deia avui que aquesta tarda, probablement al novembre, estarà enllestida ja la llei catalana de consultes. Caldrà arribar fins a aquest punt? És una llei que podria ser recurrible a través del Constitucional? Bé, jo crec que tenim molts instruments. Tenim instruments ja en aquest moment. El mateix Institut d'Estudis Catalans va posar sobre la taula 5 vies que en aquest moment, doncs, es poden utilitzar. Estem acabant d'ultimar una llei de consultes. A final d'any la tindrem. S'està treballant amb tot el rigor per tal de que respongui al que és una llei de consultes sense vulnerar en cap moment l'esperit constitucional. Altra cosa són decisions polítiques que es poden arribar a prendre des de Madrid. Jo insisteixo, tenim instruments, tenim la voluntat política de fer-la i tenim un poble que reclama exercir aquest dret. Però si falta aquesta voluntat política segurament des de Madrid, que és el que comentava, llavors és quan s'ha de recórrer, com deia el president Mas, a aquestes eleccions plebiscitàries del 2016? Jo crec que hem de fer pas a pas. I ara tota la voluntat està a fer la consulta el 2014. I aquesta és la fita del govern i aquesta és la fita del poble català. Avui ho hem vist. I per tant hem de treballar en aquesta direcció, i jo crec que l'important ara és centrar-nos en aquí. Tenir-ho tot preparat, tenir tots els escenaris dibuixats i a partir d'aquí treballar-hi amb força. I jo estic convençuda que podrem realitzar aquesta consulta el 2014. Pas a pas, vicepresidenta, qui va davant, la societat o els polítics? Anem de la mà. I jo crec que avui és una bona mostra de que anem de la mà. Aquesta és una iniciativa de la societat civil i el govern s'ha sumat a nivell unànim en aquest crit de la societat, però cada un té el seu protagonisme. Jo diria que, a més, la gran virtut
d'aquestes mobilitzacions, que són accions cíviques, que neixen de la gent, de la societat civil, i el govern ha de saber quin és el seu paper i on ha d'estar. I el govern està al cantó de la gent, barrejat amb la gent. Li asseguro que les sensacions que jo avui he copsat en el tram 555... Vostè hi ha anat? Jo hi he anat, he estat amb el tram 555, tenia al cantó doncs, gent de Reus, gent de Terrassa, famílies, persones que lluiten i que reivindiquen un futur millor per elles, pels seus fills i pels seus nets. Una barreja d'aquest esperit de catalanitat i de superació, però sobretot una lliçó de civisme, de convivència i de respecte. Vostè ha copsat aquest ambient, perquè sí, hi era sobre el territori, però com creu que s'interpretarà tot plegat des d'Espanya? És que no hi ha altra lectura, perquè una gran mobilització cívica, escolti, més d'un 1.600.000 persones al carrer, sense cap incident, sense cap problema, amb un acte de civisme, amb una lliçó de democràcia, com s'ha d'interpretar? Algú pot fer veure que no passa res? Algú pot fer veure doncs, que això era un grup de persones radicals que han sortit al carrer? Escolti, mares de família, pares de famílies, avis, amb un ambient festiu. I un sentiment, perquè quan eres allà, el més important també era copsar aquell sentiment d'orgull, de país, de voler avançar, de voler el millor per la quitxalla. I això jo crec que això es percep. I aquesta il·lusió col·lectiva avui ha estat per damunt de tot. El civisme, sens dubte, ha marcat aquesta jornada, però dissortadament no a tot arreu. Vostè sap que a Madrid, a la delegació del govern català a Madrid, hi ha hagut uns incidents d'intolerància greus. Intolerable totalment. Jo he parlat amb el delegat del govern a Madrid fa un moment. Ell m'explicava el que havia passat. Sens dubte és intolerable. Jo comparo aquest millor 700.000 persones que avui han sortit al carrer amb cap anomalia i cap incidència amb aquelles persones doncs, que han intentat tapar la veu d'un grup de persones que volen manifestar aquest dret a decidir. Afortunadament, un cop ha passat aquest ensurt, l'acte ha continuat i s'ha pogut fer amb tota normalitat, però intolerable totalment. Ara veiem les imatges, justament, del moment en aquest en què han irromput directament i han fet que almenys no s'hagi deixat de fer aquest acte, sinó que l'únic que ha fet és ajornar-lo, perquè a dalt, una vegada han pujat, doncs, l'han pogut dur a terme. Aleshores ja sí, amb normalitat. Sí, és una voluntat de voler silenciar la veu dels catalans. Jo crec que aquí el crit està unànim i el respecte per damunt de tot. Senyora Joana Ortega, vicepresidenta del govern català, moltíssimes gràcies per aquestes primeres valoracions. Estem pendents encara de la valoració del president Mas, que la tindrem, el podem recollir d'aquí a uns minuts, però gràcies per haver-nos acompanyat aquest vespre al Telenotícies. A vostès, molt amable. Bona nit. Bona nit. Un dels problemes que hi pot haver hagut és, una vegada s'ha dissolt ja tota aquesta celebració, tota aquesta cadena humana, és que la gent havia d'agafar els seus vehicles i tornar cap a casa seva. Hi ha hagut alguns punts de la geografia catalana un pèl complexa, sobretot cap al sud. Nosaltres anem ara mateix a Altafulla perquè Agustí Forner ens expliqui doncs, com han estat aquestes retencions en trams de la Nacional 340 i també de la 7. Doncs el primer que podem dir és que 3 hores després d'acabada la via catalana encara hi ha gent i força gent que està tornant cap a casa seva. La circulació serà fluida a la 7, a l'alçada d'Altafulla, però fins fa pocs minuts encara hi havia retencions i fins i tot la circulació s'aturava. Res a veure el que ha passat a pocs minuts després d'acabada la via catalana. Aquí, en aquesta mateixa carretera, hi havia cues de fins a 10 i 12 quilòmetres. Els cotxes completament aturats. Però és que comparat amb el que ha passat a l'Hospitalet de l'Infant, això no era res. Hi ha hagut moments en què hi ha hagut cues de fins a 59 quilòmetres. Això sí, no han tardat gaire en poder-se solucionar tots aquests problemes i poder tornar cap a casa aquestes 60.000 persones que venien de les Terres de l'Ebre, bàsicament cap a Barcelona i cap a Lleida. I precisament a Barcelona, a les rodalies de Barcelona, també hi ha hagut alguns problemes més discrets i que s'han solucionat ràpidament. Tothom ha fet cas a les indicacions d'arribar amb temps suficient i els que ho tenien a prop de casa s'han desplaçat a peu. O millor encara, amb patins, com aquests membres del Club d'Hoquei de Mataró, que han arribat així de ràpid a lloc. Tot desplaçament ha estat relativament fàcil, fins i tot per als que venien de lluny i han hagut d'agafar el cotxe.
A veure, nosaltres som de Sabadell i com que ens tocava Mataró, hem passat per Granollers i hem vingut directes per la Nacional 2 i per l'autopista. I m'han deixat venir aquí, no m'han dit res, porto la iaia, que té 94 anys, i, bueno, i aquí estan esperant a que arribi l'hora de la cadena. Problemes de trànsit no hi ha hagut perquè hi ha espai suficientment de sobres perquè arribin tots els cotxes. Llavors els busos ja han aparcat a un altre lloc. El transport públic com els autobusos i el tren de Rodalies han ajudat a descongestionar ràpid la zona de litoral. L'Assemblea Nacional Catalana ha previst també autobusos llançadora que al preu d'un euro portaven la gent amunt i avall. Els Mossos d'Esquadra i les policies locals han controlat els accessos i a les 6 de la tarda, quan s'ha obert el trànsit, l'han dirigit cap a les vies ràpides. En alguns trams com aquest de Canet s'hi han vist cues. Poca estona després de sortir de la Nacional 2, els vehicles en direcció a Barcelona han trobat fluïdesa en aquesta autopista, la C31, una autopista que ha mantingut les barreres obertes i el peatge gratuït una bona estona. Les barreres han estat obertes mentre hi ha hagut intensitat de trànsit a les vies interiors, però malgrat les queixes d'alguns usuaris, les autopistes han tornat a ser de pagament a partir de 8:45 del vespre. Alguns trams del sud, com aquest entre Cantallops i Vallirana, l'embús encara continuava fins fa poca estona. Mireia Prats, TV3, Cabrera de Mar. Seguim en directe aquí des de la plaça Catalunya, on s'ha simbolitzat la unió d'aquesta cadena humana, la unió del nord i del sud, amb l'encaixada de mans aquí al centre de la ciutat. I on en aquest moment s'han posat en marxa les fonts d'aquí, aquest soroll de fons que senten en directe en el Telenotícies. El president de la Generalitat no ha participat en la cadena humana, s'ha mantingut al marge, se n'ha mantingut al marge pel seu càrrec institucional. I ell ha acabat la diada a Ripoll, a la capital aquest any de la cultura catalana. En aquest moment s'estan fent els discursos de cloenda, però quan ha firmat en el llibre d'honor de l'Ajuntament, el president Mas ha revelat el missatge que ha escrit en referència a la diada d'aquest any. Visito Ripoll en un dia especial, amarat de simbolisme i de grans emocions. La Diada Nacional d'enguany. Festiva, participativa, emblemàtica, entranyable. Acabar la Diada de Ripoll té per a mi un significat també especial. Enllaçar les arrels amb les branques més florides de l'arbre. El naixement i la llibertat. Visca Catalunya. El líder d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, creu que la gran afluència de ciutadans a la via catalana demostra que la immensa majoria de catalans volen la consulta i s'ha mostrat convençut que aquesta opció acabarà guanyant. Junqueras ha participat en la cadena humana en un tram de Sant Vicenç dels Horts, on és alcalde.